L'Assemblea de Suport al Mural Independentista de Cardedeu destinarà els 7.800 euros que ha aconseguit recaptar durant les campanyes solidàries a una caixa de resistència per fer front a sancions i processos judicials vinculats a l'independentisme. Entre altres, aquests diners podran servir per assumir costos dels recursos administratius que tenen plantejats els trabucaires de Cardedeu, després de rebre fa una setmana una sanció de la delegació del Govern Central de 25.000 euros. Ens ho explica Miquel Pujades, un dels membres de l'Assemblea. El cas dels trabucaires també és molt, molt evident, que també forma part d'una repressió política que s'està produint a Catalunya en general, a Cardedeu en concret, i per tant el que pensem és que en aquest cas també aquest fons també pot ajudar. L'Assemblea serà l'encarregada de decidir en cada cas si s'assumeixen econòmicament els diferents casos que els puguin arribar.